La Diputació de Barcelona eh havia orientat fins ara tot el seu suport a les persones amb discapacitat o pluridiscapacitat a través de programes socials, de programes socials a través doncs, dels fons de prestació socials, a través de programes socials conjuntament amb ajuntaments, a través de programes socials doncs, prestats directament per la Diputació, com és l'atenció a persones amb doncs, pluridiscapacitat de llars mundet, amb programa Respir, per tant, directament adreçats a les famílies, però no havia fet mai aquest pas que es fa avui, que és anunciar que la Diputació de Barcelona té una voluntat política expressada ja pel diputat de poder intervenir per tant i acompanyar en la política municipal, en els ajuntaments que han apostat en el seu dia per donar aquest servei de centres d'educació especial. Ajudar a establir un marc d'actuacions a municipal, amb aquesta perspectiva de proximitat, que doni resposta a les necessitats educatives especials i als recursos específics que es poden vestir. Això no ho fem sols, afortunadament, ho fem a dintre d'un marc de, del departament que en aquests moments, doncs, que té en exposició pública el projecte de decret a l'atenció educativa a l'alumnat en el marc d'un sistema educatiu inclusiu i ens agafem aquesta darrera frase perquè és on tenim més camp d'actuació que és el sistema educatiu inclusiu. Per tant, no avancem només en recursos específics com, com són l'escola, que evidentment hi tenim molt camp a córrer, sinó que el que volem plantejar és aquest ecosistema, aquestes oportunitats educatives al llarg de tota la vida que els municipis poden oferir a aquells alumnes que tenen necessitats educatives especials. Per tant, la nostra estratègia en aquest moment és triple. No? Eh, en primer lloc, posant l'agenda de la Diputació de Barcelona als eh, centres d'educació especial, des de la perspectiva de l'ensenyament i, per tant, de l'educació, no des de la perspectiva més assistencial, primer. En segon lloc, poder possibilitar que el coneixement que ja tenen els especialistes que treballen en aquests centres generi millor activitat, millor coneixement, generi, per tant, metodologia, generi professió, generi expertesa, i això ho podeu fer, nosaltres us hi acompanyarem, però ho fareu vosaltres, els que en sabeu. I en tercer lloc, com deia, aixecar inversió perquè doncs, aquests centres puguin estar absolutament al dia. Per això que avui presenteu un programa en el que la Diputació de Barcelona acompanya per primera vegada espais educatius imprescindibles com aquest, que tenen una mirada que va molt més enllà del municipi, que assumeixen eh, àmbits gairebé comarcals, ens sembla del tot imprescindible i us ho volíem agrair.